Quan la senyora Rocafort ha dit que necessitava ajuda amb el menjar, pensava que era per menjar-nos-el, no per servir-lo. A on dimonis es deuen haver clavat Pere i eixe dentut? Pensava que li havia dit que no es menja quan s'està treballant. Oh, el meu titot! Què han fet amb el meu titot? Hem d'arribar al fons d'este misteri. Escolta, què fas així, Esmus? Esmus, jo diria que ell és l'Oix. Anem per ell. Au! Oh, de manera que estàs així, Lois. Eres un gatet poca vergonya. Atraparé eixe gatet esmunyidís encara que siga l'última cosa que faça. Nanet, Esmus, pareu-lo! Hola, es troba bé, senyora Rocafort? Traga'm d'ací! Està en bona companyia, Pere. Han fet un treball tan magnífic que m'agradaria Continue, senyora, continue. que esta volta atraparen el seu germà major. Li diuen Fran. Ai! Ei, Pere, eixe sí que és grandot. A mi no em fa por. Preparats per a la nostra divertida secció d'endevinalles, amiguets? Sí! En eixe cas, a què esperem? Un moment, he vist esta paraula abans, i vosaltres també. Esta va ací, esta allà, esta davant i esta darrere. Ja està, és la paraula factory que vol dir fàbrica. Continuem. A on es refugiaven els soldats en l'oest? Fort! I aquí utilitzen els estudis de televisió per a les seues pedrícules? Acto! Què conduïm per anar a la fàbrica? Car! Em podeu dir quin és l'objecte que més vos agrada? Toy! Què feu servir per moure la vostra barca? Or! És de plàstic i s'utilitza per a navegar. Raft! I per acabar, a on es fan els joguets? Què? Com? Però què ha dit? Mireu, en la fàbrica. Ah! Bé, unes voltes es guanya i unes altres es perd.